De votació, passem a votació. Un moment. Comença la votació. El resultat de la votació són 68 vots a favor, 67 en contra i cap abstenció. Aprovades les esmenes a la totalitat, el retorn del projecte de llei de pressupostos torna al retorn, el ple acord del retorn del projecte de llei i és rebutjat. Sí, presidenta. La voluntat del govern, atès el resultat que acabem de conèixer ara, és retirar el projecte de llei de mesures. Per tant, li demano poder fer un recés per fer una reunió del govern i adoptar formalment l'acord de petició de retirada del projecte de llei. Doncs, demanat la paraula i la petició que fa el president, fem un recés de 10 minuts, quart. Ja m'avisarà, doncs. Moltes gràcies.